Anant tots junts, podem posicionar-nos al món com un territori competitiu i sostenible. Avui volem agrair l'acollida que ens dona la Pedrera de Gaudí, també coneguda com a Casa Milà. Com sabeu, és una de les obres un model digital territorial i combinant el nostre background tradicional, que ve de l'arquitectura, l'enginyeria, camins, l'urbanisme, l'economia i l'anàlisi territorial, combinat amb aquestes eines i metodologies desenvolupades en els últims anys, inicialment com a exercici de recerca, però després també amb la praxi ens permeten comprendre millor molts d'aquests reptes, en particular discretitzar els sistemes urbans en tres grans sistemes, la xarxa infraestructural física, la xarxa econòmica i finalment la xarxa de talent i de les persones. L'accessibilitat per barris, això ens permet entendre quines són les zones de l'àrea metropolitana amb nivells d'accessibilitat més baixos i per tant poder, a través d'inversions en infraestructura o transformacions urbanes, millorar aquests nivells d'accessibilitat. Després tindríem l'accés al trànsit per edificis o punts concrets. És un indicador molt útil per decidir on fer noves infraestructures o introduir nous equipaments per la ciutat o l'àrea metropolitana. Barcelona Metropolitan Region is pioneering a data-driven approach to sustainable growth, backed by Catalonia's public and private sectors.